Una vegada vist això, amb una miqueta més de detall, anem a passar a fer el que seria la figura. Hem vist que en principi tenim que el que seria el màxim de la base de la figura és de 3x3, ho veiem a la planta. Doncs tenim tres per 3, i això seria el màxim de la figura. Segons el perfil, tenim una peça que segons la planta, segons el perfil té una altura de 2 i segons la planta arriba a l'extrem més cap a nosaltres. O sigui que ací tenim aquesta peça de 2 que té el perfil. I que, segons el perfil, tota ella acaba fins a l'extrem més a prop de nosaltres, que seria aquest extrem. I aquesta seria aquesta part de la figura que ja tenim. Segons en l'alçat, tenim més cap a nosaltres, perquè no hi ha res davant, està tot en una tirada, sense cap línia que ens diga que hi ha diferents plànols, tenim un primer escaló, després pugem un altre escaló i per últim anem a l'altura màxima que té la peça. Continuem mirant la planta. Segons la planta, fixem-nos en que en la part esquerra i més a prop de nosaltres tenim a la mateixa altura una planície de 2, és a dir, aquesta planície que ja teníem mig marcada en el nostre dibuix. Anem a donar-li altura a aquesta part que havíem dibuixat. Teníem aquesta zona de baix i les parets d'aquesta zona serien aquestes dues parets. Aquesta és la que pertany a l'alçat i aquesta la que pertany al perfil. Anem a veure una altra vegada el tema de la planta. En el tema de la planta tenim una superfície que des de l'extrem més llunyà a nosaltres mesura 2 i després ve amb una línia fins al més a prop que tenim, fins aquí. Segons el perfil i segons l'alçat, que ja el tenim aquí, si això ho traslladem al plànol de projecció de l'alçat, què tindríem? Esta arista seria aquesta arista, segons el perfil, i aquest rectangle és este rectangle, i segons la planta, la superfície seria aquesta. Per tant, ja tindríem la figura. Què és el que està relacionant-nos? Doncs tenim, segons l'alçat, tindríem això. Segons la planta, tindríem aquesta superfície, aquesta i aquesta de 2. I per últim, segons el perfil, tindríem aquest espai d'ací, aquest espai d'ací i el darrer espai. Seria això el que tindríem.